especiales. Sí que, hombre, el juego de Fútbol Club Barcelona es diferente, lo único es que tenga capacidad de adaptación o ganas de aprender, que es lo que hice yo. Vine con todas las ganas del mundo de seguir aprendiendo. Vine con 31 para 32 años y sin embargo seguí aprendiendo porque me lo planteé. Entonces el que venga, sea el que venga, lo que tiene que venir con esas ganas de seguir aprendiendo porque realmente te tienes que adaptar. Un Pinto que acaba el seu vincle amb el Barça el 30 de juny, que no té encara, no sap on anirà, no ho té clar, tot i que ha rebut ofertes, algunes de l'estranger, i que va parlar també de les crítiques rebudes aquesta temporada. No lo sé, no sé si son justa o injusta, lo que es cierto de que, bueno, entiendo de que no ha sido el mejor año para el equipo, un conjunto. El portero siempre es una pieza fundamental que también es muy, muy señalado. Claro. Y para mí también suplir al mejor portero del mundo también es muy difícil, ¿no? Yo no creo que eso haya sido injusto, yo creo que las circunstancias no han sido las mejores y si hubiéramos ganado algún título, evidentemente creo que toda la opinión hubiera cambiado, ¿no? Més noms propis, el central brasiler del Paris Saint-Germain, Marquinhos, és un altre objectiu del Barça. Amb el fitxatge del central del Chelsea, David Luiz, per l'equip francès, l'operació podria ser viable. El Paris Saint-Germain demana 35 milions d'euros i el Barça podria intentar baratir-lo, incloent-hi en Dani Alves. Més coses perquè el guaje David Villa té una superoferta del New York City, equip amb vincles amb el Manchester City i amb el seu directiu, exdirectiu del Barça, Ferran Soriano, com a cap visible. Què significa pel Barça? Doncs que els 5 milions d'euros que tenia que percebre per l'Atlètic de Madrid, si hagués completat el seu contracte a l'equip matalasser, ara només cobraria 2 milions, pel que el Barça en perdria 3. I compta perquè el New York City podria estar també darrere de Xavi Hernández, que està pendent d'una conversa amb Luis Enrique. I a tot això ja coneixem alguns aspectes de la pretemporada del Barça. El 7 d'agost començaran els entrenaments sense internacionals, no hi haurà gira de cap mena, jugaran 4 o 5 partits amistosos, el primer a Ginebra, finals de juliol, contra un equip per definir, el segon el 2 d'agost a Niça, a l'estat Allianz Riviera contra el Niça.